És moment ara de la informació meteorològica. Divendres amb estones de sol, però amb probabilitats de que es pugui formar alguna tempesta a la tarda cap a l'est de la comarca de l'Anoia. Durant el dissabte hi haurà més opció de ruixats arreu de la comarca, amb major probabilitat cap a l'est, i dissabte menys estones de sol que divendres. I de cara a diumenge, els ruixats es desplaçaran cap a l'oest. Al centre i est de l'Anoia tindrem més estones de sol i menys risc de ruixats. Tot el cap de setmana serà amb temperatures molt similars, properes als 20 graus de màxima.